i us explicarà la implementació de forma molt exitosa, en un principi forma pilot, però que ara ja està molt consolidada, d'un programa de qualificació professional inicial, PQPI, d'auxiliar de vivers i jardins amb els joves. Paco? Hola, hola, bon dia a tothom. Bé, m'acaben de comentar que anem una mica apurats de temps, és l'avantatge que té exposar després de la pausa, en la qual cosa sintetitzaré encara més la presentació d'aquesta bona pràctica educativa que s'ha realitzat al centre educatiu El Segre. Bueno, en primer lloc també disculpar-me perquè fa un mes me van proposar des de la Direcció General presentar l'elaboració i la implantació d'aquest PQPI com una pràctica educativa. La idea era presentar-la amb la tècnica que heu vist abans, amb una narrativa digital, però bueno, malgrat l'esforç de la Helena, que l'he vist abans per aquí, que me va fer una formació meravellosa, la veritat és que no he tingut prou temps per presentar-la com una narrativa digital perquè requereix molt temps i esforç. Sense més preàmbuls, us vaig explicar una mica la nostra experiència en la implantació d'aquest PQPI. Les reflexions prèvies que es van plantejar des del centre a l'hora d'incorporar aquest nou programa es fonamentaven 5 qüestions bàsiques. El primer que ens plantejàvem era quina era la nostra missió, la missió del centre, que era, evidentment, com tots sabeu, dels centres de justícia juvenil, és la reinserció. Nosaltres consideràvem que un instrument vertebrador clau en aquesta reinserció era la formació, és a dir, havien de formar a joves amb competències professionals i molt important per nosaltres era que sortiguessin amb una acreditació homologada i reconeguda a l'exterior, sobretot si parlem de reinserció. Quina era, en aquell moment, estem parlant de l'any 2010, l'oferta formativa que oferia el Centre Educatiu El Segre? Teníem tot un seguit d'itineraris formatius amb acreditació per l'organisme competent, el Departament d'Ensenyament en aquest cas, i teníem itineraris com l'ESO, l'Educació Secundària Obligatòria, Certificat de Formació Instrumentals, preparàvem per proves lliures de cicles formatius de grau mitjà, etc. No me toques nada. No, no quería poner grande. No, déjalo como estaba. Sí, que me l'han dicho que lo haga, perdón, perdoneu. Vale. M'han dit que ho fes i la cosa ha anat a pitjor, sí que ho deixem com està. Es veu perfecte, que sí? Sí, perdoneu. I teníem també tota una sèrie de formació ocupacional que per diferents motius no estava sent acreditada pel Departament de Treball en aquest cas. En el cas del Centre Educatiu del Segre tenim encara 3 formacions ocupacionals, que és jardineria, lampisteria i hosteleria. Doncs bé, amb aquesta oferta formativa que teníem un perfil de població que és el que tenim a tots els centres, que ja ho sabeu tots de memòria, joves desescolaritzats, desmotivats pels aprenentatges, amb una baixa autoestima, amb una incapacitat molt gran per assolir en un període de temps tan acotat que en el cas del Segre és una mitja d'estada d'un any, 14 mesos, etc., molta dificultat per assolir alguna formació acreditada en un període de temps tan curt, malgrat des del Centre Educatiu del Segre i amb el suport del Departament d'Ensenyament a l'any 2010, crec recordar, es van autoritzar un programa de diversificació curricular, que és el que estem encara implantant, i a més hi havia una altra variable, teníem, com tenen tots els centres, un nombre molt significatiu de joves amb edats d'educació postobligatòria. La mitja edat del Centre Educatiu del Segre és de 17 anys i escaig, 17,7 o 17,8, i bueno, si anem ja a l'Alzina, suposo que ja estem parlant de 18, 19, etc. A partir d'aquí, quins eren els nostres resultats? Doncs que teníem un percentatge molt significatiu de joves que es reincorporaven a la societat, vull dir, quan finalitzava la seva mesura judicial, sense cap tipus d'acreditació formativa, perquè hi havia una part molt important que l'educació secundària obligatòria no eren capaç d'assolir-la, i la formació o les competències professionals que nosaltres implantàvem
doncs no tenien reconeixement i sortien sense aquesta acreditació formativa i sense cap experiència en el món laboral, i més amb els temps que corren avui en dia de crisi on la inserció laboral és molt complicada. La conclusió, d'alguna manera, els joves que sortien dels centres tindrien més dificultats de les que ja tenen o dificultats molt elevades per a la reinserció social. A partir d'aquestes reflexions prèvies vam intentar buscar una alternativa per ampliar aquesta oferta i subsanar el que nosaltres enteníem com una disfunció. I després de diverses reunions vam considerar que era molt important que l'alternativa que poguéssim oferir tant al Departament de Justícia com al Departament d'Ensenyament havia de complir tres principis bàsics. Un era el principi de realitat, és a dir, que l'oferta que presentéssim a la Direcció General de Justícia Juvenil, d'Execució Penal a la Comunitat de Justícia Juvenil i al Departament d'Ensenyament fos viable la seva implementació amb els recursos propis. Tots sabeu com estem a nivell de contenció de la despesa, etc. És a dir, no podíem presentar cap alternativa que suposés un cost afegit. Un altre principi que havia de complir l'alternativa que proposéssim enteníem nosaltres que havia de ser el de normalització. És a dir, havia de ser una formació que fos reconeguda a l'exterior i que pogués, de tal manera que poguessin tenir continuïtat si un xaval volia continuar, o a nivell d'estudis o a nivell de formació professional. I molt important, insisteixo, perquè el món actual és així, havia de tenir una acreditació formal. És a dir, quan anem a qualsevol puesto, a qualsevol empresa i te demanen currículum, volen acreditació. I havia de ser reconegut per l'organisme, per un organisme competent. En el tema formatiu, jo personalment i el Centre Educatiu del Segre sempre hem cregut que el reconeixement ha de ser de, o bé del Departament d'Ensenyament o bé per part del Departament de Treball, perquè reconeixements per part del Departament de Justícia, del centre, etc., no deixa de ser un element estigmatitzador. Qui va a una empresa a presentar un currículum i una acreditació que fica Centre Educatiu de Justícia Juvenil del Segre? Dice, muy bien, pero... Bueno, se podria millorar. Bé, a partir d'aquí ja teníem els tres principis, teníem identificat una mica què és el que volíem, vam començar a mirar el marc legal, els convenis de col·laboració que havia com a organisme competent amb el Departament d'Ensenyament, vam mirar l'últim conveni, a veure quines possibilitats teníem, que és el conveni aquest del gener del 2005, i al final es van fixar amb l'article, amb el decret aquest 140/2009 que regula el funcionament dels PQPIs. A més, quan llegíem l'article 2 i l'article 7, és que vam dir, bueno, és que hi ha un encaix total i absolut dels PQPIs amb els nostres centres. L'article 2, quan parla de la finalitat, diu que els PQPIs tenen una finalitat educativa, formativa, professionalitzadora i han de facilitar a l'alumnat el desenvolupament personal i l'adquisició de competències professionals que li permetin una inserció social i laboral satisfactòria. Escolta, perfecte, és el que volem amb els nostres, nois. I l'article 7, quan parlava de modalitats, deia l'oferta de... Diu, vaja, encara està vigent, crec. L'oferta de PQPI pot adoptar modalitats diferents en funció de l'adaptació a les necessitats i als interessos personals, socials i educatius de l'alumnat i de la participació d'altres entitats en la seva organització. Era una necessitat també això, necessitàvem que hi hagués una col·laboració entre el Departament de Justícia i el Departament d'Ensenyament. I a més, aquest article 7 el que diu és que presenta un marc flexible per implantar-lo, la qual cosa també la necessitàvem, aquesta flexibilitat. A partir d'aquí ja teníem identificada des de, bueno, en aquest cas des del nostre centre, una alternativa, que era anem a implantar un PQPI. Per què el PQPI i no una altra oferta formativa? Perquè consideràvem que la seva finalitat i la nostra eren totalment coincidents, perquè oferia, perquè d'una altra manera no seria possible, una flexibilitat molt àmplia i que s'ajustava a la nostra realitat, perquè, a més, era un camí inexplorat fins a aquell moment, estem parlant de l'any 2010, i que possibilitava, a més, la col·laboració de diferents entitats, en aquest cas Departament de Justícia o Direcció General d'Execució Penal a la Comunitat i Justícia Juvenil i el Departament d'Ensenyament, i perquè el col·lectiu destinatari als quals anava adreçat els PQPIs és que definia a la perfecció, però és que miraves la circular 1/2008 de Justícia Juvenil
o qualsevol altre document normatiu de justícia juvenil, i la definició que feia els PQPIs del perfil de població al qual anava adreçat, hi havia una coincidència també total i absoluta, en la qual cosa era el primer pas. Ja teníem identificat un producte que volíem implantar. A partir d'aquí va venir el pas de difusió, de demanar doncs, autorització i suports. Plantejar la idea a la Direcció General d'Execució Penal a la Comunitat de Justícia Juvenil, li vaig plantejar directament al senyor Quim Claveguera, el director general nostre, i bueno, va donar total suport i me va comentar que iniciés i explorés el camí, la viabilitat d'aquest projecte. Li van plantejar també l'oferta aquesta al Centre d'Iniciatives per a la Reinserció, al CIRE, i també, com no podia ser d'una altra manera, al Departament d'Ensenyament. En aquest cas, li van plantejar al senyor Jaume Segués, que és el nostre inspector adscrit. També se va traslladar això a la comissió mixta, a la cap de servei de la diversitat, la senyora Carme Altés, i a partir d'aquí jo en ensenyament ja em perdo, perquè se va fer una difusió gran. Quins requeriments? Ja teníem identificada l'alternativa, teníem el suport dels dos departaments, i què necessitàvem per poder tirar endavant això? En principi, la idea que teníem era que fos un procediment, perquè no podia ser d'una altra manera, molt participatiu i col·laboratiu, dels diferents equips propis, de mestres, que depenen del Departament d'Ensenyament, monitors de formació ocupacional, que depenen de justícia, d'equips educatius i de la direcció del centre, per una mica liderar tot aquest procés. Què més necessitàvem? Perquè si no, no sabíem per on començar. Necessitàvem una formació específica, especialitzada, per desenvolupar aquest PQPI. I a més també necessitàvem suport tècnic especialitzat, però durant l'elaboració. I sobretot necessitàvem, que el vam tenir sobradament, aquest compromís i implicació i col·laboració dels diferents estaments per superar aspectes molt complexes en tot aquest procediment. Doncs s'obria una via que estava totalment inexplorada fins a aquell moment als centres de justícia juvenil. La resposta a tots aquests requeriments, tant per part de la nostra direcció general com per part del Departament d'Ensenyament, la veritat és que, bueno, en el meu cas, vull dir, la meva apreciació personal és que van superar totes les expectatives, vam tenir un suport constant i, bueno, exquisit, diríem. I a partir d'aquí vam començar a treballar i vam fer diferents reunions de treball formal entre el servei d'inspecció i els equips del centre. Vam tenir participació i assessorament puntual d'una inspectora especialista en l'àrea de formació professional del Departament d'Ensenyament. També va participar puntualment el coordinador de formació professional dels serveis territorials de Lleida. Se va crear una formació específica sobre PQPIs pels professionals del centre, gestionada a través del Centre de Recursos Pedagògics de Lleida, i que se van marcar dins del pla de formació de zona, mantenint sobretot aquest suport tècnic posterior constant. És a dir, la resposta realment del Departament d'Ensenyament per donar assessorament i suport tècnic a tot aquest disseny, reitero, va ser exquisita. Bueno, a part de totes aquestes necessitats que teníem, també vam haver de superar, com qualsevol via inexplorada que s'intenta obrir o s'intenta formalitzar, molts aspectes tècnics i de gestió. S'havien de definir moltes coses que no estaven escrites en cap puesto. La titularitat i l'organització d'aquest PQPI, de qui seria? Del Centre Educatiu del Segre? Seria del Departament d'Ensenyament? D'on seria? Bueno, finalment vam decidir, perquè teníem la idea claríssima que la homologació i l'acreditació havia de ser per un organisme competent, desvinculat de justícia, per tal de no estigmatitzar els joves a l'hora de presentar acreditacions, i finalment vam decidir que la titularitat fos del Departament d'Ensenyament. Com es feia això? Clar, finalment es va decidir, tot això són gestions, esforços, treballs, finalment se va decidir que la vinculació d'aquesta oferta formativa se faria a l'INS que tenim nosaltres com a referència. Tots els centres de justícia juvenil tenen un INS de referència, que en el nostre cas és l'INS Guindàvols, i va suposar fins i tot l'ampliació formal de la seva oferta formativa, és a dir, a nivell d'expedients acadèmics, acreditacions, ells guarden tota aquesta documentació. També plantejàvem, com a gran virtut
d'aquest programa les acreditacions parcials que podia possibilitar la realització de la formació en centre de treball en un curs posterior. Nosaltres tenim un gran hàndicap, que ens venen xavals, afortunadament, amb mesures privatives de llibertat acotades temporalment. I, bueno, es permetia una acreditació parcial de manera excepcional i el jove, encara que sortigués del centre, podia gestionar, fer una formació en centre de treball extern en una empresa per acabar el PQPI. Vam tenir també, bueno, va col·laborar també CIR en aquest sentit i vam anar a diferents empreses de Lleida a demanar col·laboració. Col·laboració perquè els nostres joves poguessin fer allí 200 hores de pràctiques en empreses de treball, formació en centre de treball, i la veritat és que, bueno, l'acollida de totes les empreses realment que vam anar es van acollir perfectament, i allí és on estan fent la formació en centre de treball. Estan fent formació en centre de treball en Aspros, que, bueno, claro, empreses de treball vinculades a jardineria, en Aspros, en Jardiners de Lleida, en Montjardí. Tenim una oferta d'empreses col·laboradores que, bueno, molt àmplia. I també necessitàvem, eren més aspectes tècnics, que es fessin una mica de formació de com gestionàvem el Qubit. El Qubit és una plataforma o un programa que utilitza el Departament d'Ensenyament, que és on és com se gestiona tot el tema d'avaluacions, seguiment, informes, convenis de col·laboració amb les empreses aquestes que col·laboren, etc. Bueno, pues és un programa que, si el veieu, jo al començament deia, mare meva, total, es van formar sobretot el coordinador docent, que és el responsable d'aquesta gestió. Ja tenim també superats els aspectes tècnics. Total, en resum, després de més d'un any i mig, aquí he ficat un any i mig, però va ser més d'un any i mig de treball, el 7 de maig vam presentar el PQPI, el 10 de juliol ja va haver un compromís de les dues direccions, de la Direcció General d'Execució Penal a la Comunitat i Justícia Juvenil i de la Direcció General d'Educació Primària, de facilitar entre ambdós totes les accions necessàries per implantar el PQPI. El 6 de setembre del 2012 vam rebre formalment l'autorització i el 2 de novembre va sortir publicat al DOC del 2012, el DOC número 6245, la resolució per la qual s'implanten determinats programes de qualificació professionals i s'especificava també el PQPI del Centre Educatiu El Segre. Amb la qual cosa, el 12 de setembre del 2012 vam començar a implantar aquest programa de qualificació professional individual al Centre Educatiu El Segre. I ara portarem 2 anys. Ho faré de manera molt sintètica, perquè això ho hauria d'explicar molt millor que jo el coordinador docent o el coordinador d'aules taller del Centre Educatiu El Segre, que dominen això a la perfecció. Però bueno, us faré una síntesi. Un PQPI, en definitiva, és un programa que, perquè clar, suposo que aquí hi ha molt educador social i vull una mica que digueu què és un PQPI. Un PQPI és un programa de formació que està dividit en dos mòduls. El mòdul A, que és formació professional específica, i el mòdul B és formació bàsica de caràcter general. La formació professional específica, que són de 560 hores, les realitzen els monitors de formació ocupacional del centre. Són les competències professionals vinculades a la família aquesta agrària de jardineria i vivers. I la part, els mòduls B, que és la formació bàsica de caràcter general, són responsables del seu desenvolupament els mestres d'educació dependents del Departament d'Ensenyament que tenim al centre. I a més també participen, perquè necessitem el suport de l'educador social en tot aquest seguiment que fan els xavals i sobretot quan fan formació en centres de treball, perquè se'ls ha d'anar motivant, reconduint, etc. És a dir, que aquest programa permet treballar multidisciplinàriament amb diferents col·lectius, la qual cosa no deixa de ser també molt interessant. Aquí especificava una mica els mòduls que hi havia, els mòduls i objectius que plantegem al primer trimestre, els mòduls i objectius que plantegem al segon trimestre, bueno, això és del mòdul A. Són temes tècnics, jo crec que en aquest foro tot el tema ja més curricular, si algú està més interessat, se pot adreçar a tema de programes i PQPIs. El modular, el que realitzàvem el tercer trimestre, després parlem
de lo que és la formació en centres de treball, que és un aspecte que per nosaltres és molt important perquè permet als joves experimentar en centres de treball tots els aprenentatges que han anat assolint, passen d'un aprenentatge formal a una modulació en una empresa on hi ha uns horaris, uns rigors, uns treballs a fer, uns tempos a fer-los, d'alguna manera viuen el que és el treball. I són 200 hores. I també contempla el PQPI un projecte integrat. Després d'assolir totes les competències, el centre havia de tenir alguna millora. I el projecte integrat podies plantejar el que volguessis. Se podia plantejar un projecte integrat de anem a ficar el rec aspersió a tota la zona jardinada posterior o anem a dissenyar i crear un jardí. Permet moltes coses. Els mòduls B, estava tot quadradíssim a nivell de compliment dels requeriments dels PQPIs i de les nostres possibilitats, que en principi és per això que el Departament d'Ensenyament ens ho va acreditar. En fi, en tot aquest programa de competències professionals, un eix bàsic és el programa de la tutoria. Hi havia una hora, vam incorporar en aquest programa una hora setmanal de tutoria pedagògica grupal, mitja hora mensual de tutoria pedagògica individualitzada, mitja hora setmanal mínima de tutoria educativa, educador-tutor, de suport al procés aquest d'aprenentatge i un seguiment tutorial pedagògic i educatiu que ha d'estar coordinat necessàriament durant la realització de la formació en centre de treball. Quin impacte ha tingut el PQPI? Doncs, bueno, per mi l'impacte més important és que ha permès als nostres joves possibilitar una oferta formativa, diguem-ne, que abans no es disposava i que creiem que és molt facilitadora per a la incorporació al món laboral i a la vida adulta. En definitiva, augmenta les possibilitats de reinserció. Això és el més important. A nivell estadístic i de resultats, en aquests dos anys que finalitzarà el PQPI, el segon any de PQPI, ara al juny del 2014, les nostres expectatives són que un 33 o 34%, una tercera part de joves, hauran assolit el PQPI, és a dir, hauran superat el mòdul A i el mòdul B i hauran fet 200 hores de formació en centres de treball a nivell extern. Tindrem un 40% aproximadament que hauran superat el mòdul A i el mòdul B o un dels dos mòduls, que no hauran fet la FCT per motius judicials, règim tancat, regimentals, i en alguns casos hi ha hagut joves que s'ha fet un alçament de mesura i no han continuat en l'exterior, i tindrem al voltant d'un 27% de joves que hauran superat parcialment el PQPI o solament un únic mòdul, l'A o el B. Per nosaltres, aquest augment de les possibilitats per a la reinserció i aquests resultats estadístics són molt importants. Aquest 33% serien joves que no haurien sortit del centre sense cap tipus d'acreditació ni experiència en llocs de treball. El 40% que sortiran amb acreditacions parcials podrien tenir de manera excepcional la possibilitat de continuar estudis. I sí que tenim un 27% de joves que per diferents motius tindran un aprofitament molt, molt parcial amb un mòdul o alguna unitat de competències assolida. Una altra virtut que tenia, ja finalitzo, el PQPI és que possibilita que si l'aproves fas un altre mòdul, el mòdul C, i obtens el certificat d'educació secundària. Una altra virtut que tenia, que té, és que si treus un 8 en el PQPI pots accedir a cicles formatius de grau mitjà de manera directa, sense fer la prova d'accés. I una altra virtut que té, és que si treus un 6 de mitja, crec que te convaliden una sèrie de mòduls dels cicles formatius de grau mitjà. En definitiva, aquesta és una foto del Centre Educatiu del Segre, pels que no el coneixeu, és una foto així panoràmica des de dalt, i tot el treball que hem... Això és l'hivernacle, tot el treball que anem fent... Bueno, si veieu, el centre disposa de molts espais pel tema de la jardineria: ombracle, hivernacle, jardí posterior i jardí central. A partir d'aquí treballem tot el que és el tema de les plantes des de la semilla fins que van creixent i anem implantant. Això és l'hivernacle, i tenim zones ajardinades que hem dissenyat i hem instaurat allí.
i com que la Marga ja m'està donant molta pressa, he anat ametrallant. Gràcies per la vostra atenció. Gràcies, Paco.